Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a Escac la següent partida que em va enfrontar en peces negres davant el mestre internacional Miguel Mosquera en peces blanques corresponent a la 14a edició de l'Obert Sant Martí, Barcelona, de l'any 2012. Bé, Miguel Mosquera va començar la partida amb peó de rei, per la meva banda vaig plantejar la defensa Caro-Can i Miguel Mosquera va triar la variant clàssica i així va jugar el fil F5, que avui dia és la continuació més habitual en aquesta posició, i així tenim que Miguel Mosquera va continuar amb cavall de G2. La línia principal és cavall F3, però aquesta línia secundària resulta incisiva i potencialment molt perillosa per a les negres. Després de 6, cavall F4, podem veure l'esquema bàsic de les blanques en aquesta posició. El cavall de F4 pressiona l'alfil de G6 i el peó de E6, i a continuació les blanques intentaran avançar el seu peó d'H per a hostigar encara més l'alfil de G6. Les negres, per la seva banda, responen ràpidament amb el fil de 6, intentant muntar la bateria en la diagonal B8, H2, per a obligar este cavall de F4 a definir-se. C3, les blanques estan preparant dama F3 i el peó de C quedaria en l'aire, per la qual cosa prèviament juga C3, dama C7 i, com hem comentat, dama F3. Cavall F6 per a continuar el desenvolupament i així alfil C4, amb la qual cosa ja l'alfil i el cavall blancs pressionen sobre el peó de 6 i es planteja la possibilitat d'alguna entrega en E6 en algun moment determinat, circumstància que és típica d'estos esquemes. Així vaig continuar amb cavall de B7 i per primera vegada en la partida Miguel Mosquera va consumir bastant temps per a la seva pròxima jugada, evidentment perquè estava valorant l'entrega en E6. En principi resulta interessant per a les blanques perquè obtindrien 3 peons i desenrocarien el rei negre a canvi de la peça, però si analitzem en profunditat no sembla tan atractiva. Després del fil E6, peó per, cavall per, este cavall amenaça la dama negra i el peó de G7, al manejar la dama el cavall blanc captura en G7, el rei negre es maneja, amb la qual cosa perd el dret a l'enroc, però ara este cavall ha d'eixir per F5, i en aquesta posició, encara que en principi el rei negre està desenrocat i aparentment desprotegit, ens trobem que són les peces negres les que estan en millor posició per entrar ràpidament en joc. Per a començar, la torre fa escac al rei blanc, que encara està en el centre. Després de la natural, el fil E3, hi ha esta captura, que deixa el cavall de F5 en l'aire. Després de la natural, cavall H6, rei G7, i la captura en G3, són les peces negres les que en principi entren en joc més fàcilment. Després de torre F8, el negre pot continuar amb dama de 5 o cavall de 5. El blanc en principi encara no podria enrocariar perquè penjaria el peó de A2. I no té una forma fàcil de frenar l'activitat de les torres negres per les columnes F i E, i en definitiva la posició negra sembla preferible. Per això trobo que amb bon criteri Miguel Mosquera va desestimar aquesta opció i va continuar amb H4, jugada que naturalment planteja l'amenaça H5 per a hostigar l'alfil de G6. Així el negre té diverses opcions. En la partida vaig continuar amb enroc llarg, però potser no és la millor opció, o almenys la més senzilla. Hi havia en canvi l'opció cavall B6, atacant l'alfil blanc de C4. Ara, després de la seva retirada, les negres continuen amb cavall de B de 5, pressionant al màxim el cavall de F4. En principi qualsevol canvi o retirada resultaria plenament satisfactori per a les negres, i si les blanques volen intentar desestabilitzar o desequilibrar la posició d'alguna manera, sembla que haurien de recórrer al sacrifici de peó amb H5. Ara amb la captura en F4, ara si les blanques capturarien en G6, el negre hauria de capturar del peó d'F,
i evidentment el negre quedaria amb una debilitat en el peó de 6 i sense l'alfil de caselles blanques, però amb un peó de més, i així és el blanc el que hauria d'esforçar-se per a justificar el seu sacrifici de peó. Esta sembla ser que era l'opció més senzilla per a les negres. També hi havia l'opció de C5, encara que aquestes trencades, tant C5 com fins i tot E5, han de ser convenientment valorades perquè, en principi, l'esquema bàsic de la defensa Caro-Kann en esta posició ha de ser mantenir els peons de C6 i E6 i només avançar en el cas que hi hagi un objectiu clar. En principi, en tot cas, el sacrifici en E6 donaria un resultat similar a la variant anterior i en cas de capturar, doncs bé, el negre s'ha alliberat almenys parcialment, seria per tant una altra opció. En la partida, no obstant, després de l'enroc llarg, la posició conserva el seu caràcter plenament complex, perquè no s'ha produït cap canvi ni cap ruptura, i com es mantenen totes les opcions en l'aire, la posició encara és més complexa, més susceptible de generar posicions diferents. Així Miquel Mosquera va continuar amb H5 i vaig respondre amb alfil C2. Curiosament, este alfil troba refugi en esta casella tan profunda del camp enemic i de moment va quedar-se ahí diverses jugades perquè a les blanques no els resulta fàcil atacar-lo en bones condicions. La dama blanca ha d'atendre el cavall de F4 i així Miquel Mosquera, després de pensar també bastant, va decidir enrocar-se. L'altra opció en comptes d'enroc seria H6, però que en principi no creava especials problemes a les negres. Després de la captura, l'alfil negre, per exemple, pot retornar a G6, ara o en la següent jugada, després de 5, cavall E2, alfil G6, i el negre té una posició plenament satisfactòria. En la partida després d'enroc, en principi podem considerar que la fase d'obertura ha finalitzat. Aquesta partida resulta interessant, entre altres coses, perquè les tres fases d'obertura, mig xoc i final poden apreciar-se clarament. Així, amb els respectius enrocs i després d'haver posat els dos bàndols pràcticament totes les seves peces en xoc, podem dir que la fase d'obertura ha finalitzat i això predetermina els respectius plans estratègics. En principi, amb els enrocs oposats i totes les peces en joc, la continuació, l'estratègia natural seria intentar obrir línies contra el rei contrari avançant els peons del flanc corresponent, però en aquesta posició no va resultar tan fàcil com sembla per a cap de tots els bàndols i, a més, cal considerar que pel camí es poden generar debilitats posicionals que cal tenir en compte i, a més, està la posició desafiant de l'alfil negre en C2, però que en principi no pot ser atacat fàcilment per les blanques, però que pot donar lloc a una certa tensió tàctica. En tot cas, ara en aquesta posició és el torn de les negres i en principi era la meva idea intentar fer una jugada per allà obrir línies de forma adequada i intentar buscar la iniciativa. C5, com hem comentat adés, és una possible trencada per a les negres, però així vaig decidir jugar E5, una trencada que no és habitual en la defensa Caro-Kann per a les negres. Aquesta jugada, evidentment, pressiona més la posició perquè significa l'avanç d'un peó central i, evidentment, desestabilitza el cavall blanc de F4, però també desatén la casella F5, a la qual el cavall blanc de G3 ja està en disposició de votar en qualsevol moment i si bé evidentment pressiona la posició blanca i és susceptible de generar iniciativa, també deixa debilitats amb el seu avanç i per tant és una arma de doble fil. Hi havia l'opció, segurament més estable posicionalment, d'intentar desestabilitzar el cavall de F4 amb l'altre peó, amb G5. Així, després de cavall de 3, el negre continuaria amb H6, conservant els peons en C6 i E6 i tindria una posició més
més segura posicionalment, perquè no compromeix l'estructura de peons, i naturalment sempre hi ha el recurs de canviar l'alfil de C2 pel cavall de D3, i a continuació intentar pressionar o bé el peó d'H5 o jugar per la casella de 5. Aquesta opció semblava segurament més senzilla per a les negres. Després de 5, per a fer aquesta jugada també vaig gastar bastant temps, així aproximadament em quedava una hora per a la resta de la partida. Després d'aquesta jugada la posició es torna més tensa i resulta més delicada per a tots dos bàndols. Miguel Mosquera sí va continuar amb cavall de F2, evidentment prendre en E5 està fora de tota consideració, perquè el negre reprendria de cavall i guanyaria la iniciativa fàcilment, tindria un excel·lent joc de peces en el centre del tauler. També amb cavall de 3, aquesta opció sembla que facilitaria les coses a les negres. El negre prendria en D4 i després de la recaptura cavall B6, alfil B3, així el negre prendria en D3 i a continuació, després de cavall de BD5, tindria la casella de 5 i un senzill joc posicional que li donaria una posició plenament satisfactòria. En la partida després de cavall de F2 també hi hauria l'opció de prendre en D4, encara que no seria exactament igual que la variant anterior. Així el blanc hauria de reprendre de peó, perquè d'altra forma el bot cavall E5 resultaria molt fort per a les negres. Després de reprendre de peó, el negre tindria l'opció de torre E8. En cas de cavall B6 no seria exactament igual que abans. El blanc jugaria alfil B3 i així no hi hauria el canvi de 3. El negre hauria de canviar en B3 sobre la columna, quedaria en l'aire el peó de A7, així en principi rei B8 i el blanc podria continuar amb H6. Resulta curiós com en aquesta posició, a pesar dels enrocs oposats, és la pressió posicional l'element determinant. Ara l'estructura, la cadena de peons negra en el flanc de rei es trenca, el negre hauria de continuar amb cavall E8 i en fi, resulta en principi una miqueta frustrant, no?, haver de retrocedir un cavall a la primera línia, trencant la comunicació entre les torres. Per això en principi seria preferible torre D8, encara que això implica el sacrifici d'un peó. Després del fil F7, torre 7, alfil B3, per intentar buscar la iniciativa, alfil E4 i després d'aquest canvi, en principi amb una jugada natural, alfil E3, una altra jugada similar, el negre continuaria amb torre F8 i, en fi, té columnes obertes per a les torres, però encara hauria de treballar per a justificar el sacrifici de peó. En la partida vaig optar per jugar E4, amb este avanç de peó la posició blanca queda més restringida i evidentment les negres mostren un xoc ambiciós, perquè este peó guanya control d'importants caselles centrals, però atenció perquè l'alfil de C2 veu tallada la seva retirada per la seva diagonal natural H7-B1 i en principi només li quedaria la retirada per la diagonal curta amb el fil A4, amb la qual cosa este alfil és un focus constant de pressió per a la posició negra, perquè s'ha de vigilar en tot moment la seva retirada. A més, el blanc, després de la jugada natural dama E3, evidentment ja està amenaçant dama D2 per a forçar la posició d'este alfil. En tot cas, el blanc tampoc no té alternativa. Després de dama F5, el negre tindria H6, i després de dama H5, alfil D3 crearia problemes a les blanques. Després de dama E3, així vaig continuar cavall B6, atacant l'alfil de C4. Especialment en aquestes últimes jugades vaig gastar bastant temps perquè la posició és complexa. I així Miguel Mosquera va continuar amb dama D2. En cas d'alfil B3 resultava bastant fàcil per a les negres alfil D3 i a continuació en cavall C4 o cavall D5 en principi les negres tindrien una molt bona posició. Després de dama D2 la tensió amb l'alfil en C2 aplega a un dels seus
punts més alts. Així tenia tant l'opció de capturar en C4 i canviar els alfils, o bé retirar amb alfil A4. Vaig decidir prendre en C4. En cas d'alfil A4 la posició resultava estranya, encara que en principi perfectament jugable. Alfil B3, alfil B5, el blanc podria continuar amb A4, el negre ara o més endavant en cavall C4, però no em vaig decidir per aquesta línia, i després de canviar en C4, naturalment Miguel Mosquera va reprendre. Ara, després del canvi d'alfils, la casella F5 ha quedat encara més desprotegida perquè s'han canviat els alfils de caselles blanques, i el negre també ha d'atendre el peó d'E4. Així vaig jugar E3, una jugada incisiva que busca desestabilitzar el cavall blanc de G3. En principi, a més, és una jugada natural que tensiona tota la posició blanca entorn al seu enroc, però sembla que amb un xoc adequat la posició blanca pot sostindre's perfectament. En el cas de l'alternativa torre de H8, consolidant primer este peó abans del seu avanç, tenim que el blanc primer expulsa el cavall de C4 i a continuació amb el fil G5 posa en joc la seva última peça, i d'alguna forma el negre ha de començar a preocupar-se per les debilitats posicionals, és a dir, tant el fet de doblar el peó després del canvi com el peó D4, que ara requereix protecció. Així el negre hauria de continuar amb cavall de B7, el blanc ja podria continuar amb dama D2, o cavall F5 podria ser contestat amb cavall H5 en algun moment, però en principi dama D2 seria el més senzill per a les blanques, i així ja no resulta fàcil continuar per a les negres, que han vist desaparèixer almenys bona part de la seva iniciativa. Per això en la partida vaig continuar amb E3, i d'esta forma la tensió continua en el tauler. Així, això ho va acusar Miguel Mosquera, que en les següents jugades va gastar bastant temps, com per exemple en la seva següent jugada dama D3. En principi era encara massa pronte per a l'escac en dama F5, el negre podria tapar amb torre D7 tranquil·lament. Una altra opció seria, això sí, cavall F5, però aquesta jugada permet també fer al negre jugades d'iniciativa, és a dir, ja vindria l'escac en H2 i a continuació cavall C4. Aquesta acumulació de peces negres entorn al rei blanc obliga les blanques a jugar amb molta precaució. En principi, després de prendre N3, el negre tindria G6, fins i tot també el fil G1, però sí, amb cavall G3 el blanc sembla que frenaria l'amenaça de mat i sostindria la posició, però després de G6, clar, este peó no es pot prendre perquè seria un suïcidi per a les blanques obrir la columna H, i clar, si el cavall blanc ha d'abandonar la seva casella, en principi no té una bona retirada. B3, cavall B6 i G3 intentant tancar-li el fil, perquè en cas de cavall A4 el fil G3 deixa el cavall d'A4 en evidència i el negre té una molt bona posició. Després de G3 el negre capturaria la peça, així es produirien més canvis, però quedaria amb el seu alfil d'H2 tancat. Així el blanc podria continuar amb torre F4, F5. El negre té la peça de més, però la posició és confusa perquè el negre ha de treballar si vol rescatar l'alfil d'H2 o consolidar d'alguna altra forma la seva posició. En tot cas, en la partida després de dama D3, el cavall negre de C4 està amenaçat. Evidentment no es pot retirar, perquè el peó de E3 ha de definir-se prèviament o buscar una altra alternativa. Així vaig gastar bastant temps i vaig fer una altra jugada d'atac amb cavall C4, pressionant encara més el punt de F2 i especulant amb la indefensió del cavall de G3 després de la captura en F2. Amb aquesta jugada segurament la partida plega al seu punt de màxima pressió tàctica.
No obstant, aquesta jugada no és la millor i amb la continuació correcta les blanques tindrien una posició molt bona, fins i tot pràcticament guanyadora. Era preferible, o directament era la continuació correcta, capturar prèviament en F2 i després de torre F2 torre de F8, perdó, torre de H E8, on en principi el blanc, en cas de capturar dama C4, es trobaria amb la captura en G3 i el negre sostindria la posició perfectament. Alfil F4, el blanc aplega temps de comunicar la seva primera fila, després dama 4 hauria la captura dama F7, però el negre primer expulsa la dama blanca i a continuació dama H5 té una posició plenament satisfactòria. En cas de no capturar en C4, després de torre H8, el blanc tindria el recurs H6, però es contestaria després de la captura en G3 en cavall C4, i en principi dama F5 donaria lloc al canvi en D7. En principi la posició negra és plenament satisfactòria. En la partida després de cavall C4 hi ha la crucial diferència, com veurem a continuació, que en cas de capturar en C4 el blanc té la captura posterior en F7. En la partida, no obstant, Miguel Mosquera, després de pensar bastant el seu moviment, més de 15 minuts, no es va decidir a entrar en esta jugada, que trobo que és la línia crítica, amb dama C4, i va continuar amb dama F5, segurament amb la idea de forçar el canvi de dames. En la línia crítica dama C4, com hem comentat, el negre captura en F2, després de torre F2, alfil G3, esta era la meva idea, però clar, el blanc té la captura intermitja torre F7. Esta captura ataca la dama negra en C7 i guanya un temps decisiu per a coordinar les peces blanques. Després d'alfil H2 i dama D6, el blanc amb G3 o alfil G5 aplega temps de completar el desenvolupament, coordinar les seues peces, mantindre el peó de més, i en canvi les peces negres no estan en condicions de crear amenaces. Així la posició és pràcticament guanyadora per a les blanques. En el cas de, una vegada entrat en esta línia, en el cas de no voler d'entendre que la captura en F7 és una molt bona opció per a les blanques, hi hauria l'opció de cavall F2, però no sembla suficient. Rei F2, torre H8, el rei blanc està una miqueta desprotegit, però clar, l'entrega de material ja és important, dos peces menors, dama D3, en principi és cert que el blanc ha de jugar en precaució, G6 per a llevar casellers al cavall blanc, alfil D2, el negre ja no està en condicions de continuar creant amenaces, F5 i després de rei G1 el blanc jugant, això sí, amb precaució, hauria poder consolidar el seu avantatge material, encara que efectivament li quedaria encara un llarg camí en cas de buscar les opcions de victòria, i sempre, en aquest cas els dos cavalls contra la torre, sempre requereix un joc cuidadós i atent, però evidentment la posició blanca és clarament preferible. En la partida després de dama F5, naturalment vaig contestar amb dama D7 perquè el cavall de G4 està en l'aire, i en principi sembla que a continuació van a canviar-se dames i entrar en el final. No obstant, a este final es pot aplegar de diverses maneres. Queda l'opció de definir la tensió en E3. Miguel Mosquera va continuar amb la captura en E3, però sembla que tampoc és la millor opció. Hi havia l'alternativa de jugar F3. D'esta manera, amb o sense el canvi de dames, a continuació el cavall negre ha de retirar-se a F6 i queda el peó negre en E3 sòlidament bloquejat per el cavall blanc de E2, i a continuació les blanques la seva idea va ser jugar B3
i després d'expulsar el cavall de C4 el peó de 3 quedaria en l'aire. Per això, insistisc, amo sense el canvi de dames, així ho veiem sense el canvi de dames, dama E6, però igualment B3, cavall de 2, perquè en una altra retirada les blanques capturen el peó de 3 sense compensació, i les negres no han tingut temps de defensar-lo amb una torre N8. Després de cavall de 2, el canvi, efectivament, hi ha una certa compensació per l'alfil de caselles negres i les debilitats de l'enroc blanc, però és el negre el que ha de treballar per a justificar aquesta compensació. Per la qual cosa sí, en principi, la posició blanca és preferible, encara que encara és complexa i el negre té encara recursos més que suficients per a desequilibrar la posició, però insistís que és el negre el que ha de treballar per a justificar el sacrifici de peó. En la partida, després de F3, el negre naturalment captura N3 i finalment els dos cavalls que estaven en l'aire d'una o altra manera en C4 i C4 aconsegueixen enllaçar via E3 i ens trobem que ara sí el pas al final és obligat per l'amenaça en F1, dama D7, torre D7, i ens trobem que en este final és lleugerament preferible per a les negres, com passa habitualment en els finals de la Caro-Kann, si el blanc no ha obtingut alguna cosa concreta en el mig joc. Així després de torre F3, ja menys de 20 minuts per a Miguel Mosquera, torre E8 i ha de continuar amb el fil E3. Este canvi és obligat perquè si no el blanc no té forma de continuar el desenvolupament. Al fil D2 es trobaria amb cavall C4 o cavall C2, però clar, després d'aquest canvi tenim que l'alfil de caselles negres és millor i incrementa l'avantatge posicional de les negres en este final. Així cavall F4, però caram, sembla que els cavalls blancs es posen un darrere l'altre a tir de l'alfil de D6. Així vaig continuar amb C5 per a buscar obrir línies per a l'alfil de caselles negres o generar debilitats en la cadena de peons blanca. No obstant, també hi havia l'alternativa de continuar amb G5. No obstant, sembla que esta jugada no estava en els meus plans, esta partida. I bé, després de C5, Miguel Mosquera va contestar amb torre C1, frenant de moment la captura en D4 per el tema de l'obertura de la columna C on està el rei negre. Així vaig contestar de moment amb G6, llevant la casella F5 al cavall blanc. Sembla que en principi aquesta és la meva idea en este final. En principi més natural posicionalment, perquè els peons van a posar-se en caselles blanques, deixant lliures les caselles negres per a l'alfil de D6. Així cavall de 3, menys de 10 minuts ja per a Miguel Mosquera. El final inferior s'acusa en més consum de temps. Així vaig contestar amb B6, no definint encara el peó de C5. Hi havia la possibilitat de C4, i després de cavall F2 o altra retirada de cavall D5, una bona casella per al cavall, però en principi vaig preferir no deixar un peó passat per a les blanques. I després de B6, Miguel Mosquera va respondre amb torre 1. Finalment la torre busca una columna oberta, però ara ja puc prendre en D4 sense l'inconvenient de l'escac al meu rei. I així naturalment segueix el doblatge de les torres en la columna E. El cavall D3 de fet no està clavat perquè la torre està doblement defesa. I així Miguel Mosquera va continuar amb cavall E5, buscant forçar una simplificació pràcticament quasi la desesperada per a intentar eliminar el màxim material possible o les millors condicions. Així naturalment vaig prendre en E5, encara que després de gastar també potser més temps del recomanable, menys de 10 minuts ara ja per a mi. I després de la captura
cavall C4. En principi ara, les pròximes jugades, tot gira entorn al peó el peó blanc de 5, que les negres busquen capturar sense oferint la menor compensació possible. Així Melgosquera respon amb E6, intentant generar debilitats o, en fi, entregar el peó de la forma més molesta possible, i vaig contestar amb F5, intentant capturar este peó sense trencar l'estructura de peons negre. Així va continuar amb torre C3 i rei B7, ara hi ha menys de 5 minuts per a tots dos, i així després de torre D3 vaig optar per l'opció més senzilla, capturant el peó de E6, però sembla que no era la millor opció. Hi havia el recurs cavall F6, frenant l'entrada de la torre blanca en D7 i capturant el peó a continuació, perquè evidentment no val torre a E3 per F4. Després de torre E6, el negre captura el peó, el blanc el recupera gràcies a l'entrada de la torre en sèptima immediatament, però desprotegeix la seva primera fila, la qual cosa dona lloc a temes tàctics contra el rei blanc en G1, que no té eixida per el cavall de G4. Això en principi convida a la jugada natural torre 1. No obstant, vaig continuar amb F4, perquè la continuació natural torre 1 resulta en principi més complicada del que sembla. És obligat cavall F1, i així no es pot continuar cavall E3 per rei F2. Si el negre vol pressionar, ha de continuar amb F4, però clar, això permet al blanc capturar el peó, i en cas de cavall E3, evidentment ara sí es guanya el cavall de F1, però el peó blanc aplega a la sèptima fila, la captura en F1, rei H2, cavall C4, rei H3, cavall F6. Aquesta posició resulta molt curiosa i la veritat és que no precisament massa agradable per a posicions amb menys de 5 minuts en el rellotge, però insistisc que curiosa perquè està amenaçada la torre d'H7, però això no és l'amenaça real. El blanc així continua amb rei H2, perquè en realitat l'amenaça de les negres, l'amenaça mortal, és torre H1, és cac i mat. En canvi, l'amenaça sobre la torre d'H7 és falsa, perquè en cas de prendre la torre, el peó blanc evidentment coronaria. Per això el blanc així respon amb rei H2. En tot cas, això sí, el negre així tindria el recurs de repetir, de forçar la repetició amb cavall C4 i cavall F6. Si vol intentar forçar la posició, en principi hauria d'intentar portar el rei negre a controlar el perillós peó blanc en la sèptima fila. Després de rei D5, clar, la torre blanca va buscar desestabilitzar el cavall de F6, no per H6 perquè estaria al doble, però sí per F8. Després de torre F2, rei G1 en principi és la millor opció per a les blanques. En cas de torre F8 directament hi ha el recurs F3, on es captura en G2 i s'aplega a temps de capturar el peó en G7. Per tant, després de rei G1, torre B2, torre F8, així el negre pràcticament perdria de no tindre el següent recurs tàctic amb torre B1, rei F2, cavall C4, escac, cavall H6 per a controlar la casella de coronació, i després de torre H8 el rei negre ja ara sí aplega a temps de controlar el peó de G, i sembla que finalment, després d'esta endimoniada variant tàctica, s'aplega a un final igualat. Torre B2. En qualsevol cas, no és una variant massa recomanable per a endinsar-s'hi amb menys de 5 minuts, i després de F4, cavall F1, i així finalment vaig prendre per a eliminar qualsevol variant derivada de l'avanç o la captura del peó blanc.
Hi havia també la possibilitat G5, però la rèplica torre G7 no era tampoc massa agradable, o sigui, seria el peó blanc el que avançaria per la columna H. Després de la captura en G5, torre H5, torre E2, per a pressionar la posició blanca. El negre té un lleuger avantatge en este final i pot fer jugades de pressió, encara que sembla que amb un xoc correcte la posició blanca hauria poder sostindre's. Torre A4, per a no deixar al negre pressionar còmodament, i així vas contestar amb cavall E5, conservant el cavall i intentant capturar els peons, però sembla que no és la millor opció tàctica de cara al final de partida. Cavall E3 era una millor opció, sobretot tenint en compte una millor opció pràctica de cara a aquest final de partida, tenint en compte també el mutu apur de temps. Així la idea és que després de torre F4 el negre captura en G2, rei H1, així sembla que va perdre material, o en tot cas després de torre E2 i el canvi de cavalls la posició s'igualaria, però la idea sí és una altra, torre B2 i després de cavall E3 torre A2. En principi així amb dos peons passats i nugats a canvi del cavall no deu ser suficient per els peons encara endarrerits en les files inicials, però amb l'allunyament del rei blanc situat en l'altre extrem del tauler i amb una major proximitat del rei negre a les caselles de coronació, el negre pot intentar forçar este final, on certament el blanc encara hauria de patir per a plegar a la igualtat. I com dic, sobretot en apunts de temps, les possibilitats pràctiques de victòria del negre són importants. En la partida després de cavall E5, torre F4, torre B2, ja la posició blanca resulta més senzilla després de torre F2. Amb aquesta jugada el blanc plega temps de controlar la seva segona fila, torre B1, sí, el cavall de F1 està clavat, però no deu ser suficient. G3, això sí, el blanc ha de conformar-se amb avançar el seu peó passat només una casella, rei de 5, el negre té millor rei, centralitzat i tal, però tot és massa endeble, no? Rei G2, desclava el cavall de F1, torre A1, novament sembla que tampoc és la millor opció. Així, amb A5, potser es podia pressionar més la posició blanca. El blanc a continuació maniobraria, en aquest cas per a poder treure el cavall còmodament i a continuació avançar el peó, però si el negre té el recurs de A3, G5 i torre B2. Ara la torre no es pot capturar, el blanc ha de continuar amb rei F1 i després de B5 el negre conserva encara certa pressió sobre la posició blanca. En la partida després de torre A1 ja tot és molt més senzill per a les blanques. Cavall H2, el cavall en aquest cas espera sí, A5, G4, el peó ja pot avançar. Ara este peó requereix una certa atenció per part de les negres, amb la qual cosa el rei negre s'ha de desplaçar al flanc de rei. Cavall F3 pràcticament obliga al canvi de cavalls, rei F5, però ara ja tot és molt senzill. El rei blanc ara anirà al flanc de dama i d'esta manera serà impossible aprofitar el peó de més de les negres. Torre F5, torre A2, però sí, ja la posició està completament igualada i s'ha acordat les taules. Bé, aquesta ha sigut la partida comentada per a SSCAC. Espero que us hagi sigut de profit i us hagi resultat d'interès. Moltes gràcies per la vostra atenció.